Bé, estem amb Laia Vives després d'aquest partit. Laia, què t'ha semblat el partit? Estrany. Ha estat un partit una mica estrany, ens ha costat una mica, crec, entrar en el partit en tot moment. No ens hem sentit gaire còmodes, poder per la pista, per l'hora. Bueno, crec que els podíem haver guanyat i que se'ns ha passat l'oportunitat. Bueno, de fet, seguiu estant líders, vull dir que per de cara a la Lliga no té gaire importància el partit, però sí que la setmana que ve, d'aquí 6 dies exactament, s'ha de repetir un partit igual i amb la mateixa pista, que per altra banda doncs, s'ha semblat que relliscava molt. No sé com has vist tu tot això. Bueno, crec que hem d'intentar aquesta setmana afrontar-ho diferent, pensar que és un partit completament diferent, que és un partit que ens ho jugarem tot a cara o creu, i que hem d'intentar sortir amb una altra mentalitat, creure'ns-ho i pensar que hem jugat, que sabem el que hi ha, que ens trobarem i a guanyar. I això de que la pista rellisqués, ho has vist des de la teva posició? Jo crec que sí, que relliscar, no hi estàvem acostumades i bueno, tot influeix una miqueta, però no crec que sigui el motiu de que ens costés tant avui. Doncs molt bé, gràcies Laia per les teves declaracions. A vosaltres.